S'ha presentat Fireflies for Africa, una ONG nascuda a Figueres que vol portar llum al poble gambià de Kekutakunda. En l'acte celebrat a la Galeria Lola Ventós s'ha explicat aquesta iniciativa solidària impulsada pel fotoperiodista Xavi Toral i mossèn Josep Taverner. Aquests són els kits que s'enviaran a Kekutakunda, petites plaques fotovoltaiques que permeten il·luminar llars durant unes hores. L'objectiu bàsic és intentar millorar-los una mica la vida, portant-li llum. És un preu mòdic que per 60 euros una família d'aquí pot il·luminar una família d'allà. Són uns petits kits d'energia solar que porten 4 bombetes de LEDs que duren forces hores. I aquesta gent s'estan il·luminant el capot amb querosè, que és molt tòxic, és cancerigen, els que poden, i amb aquest sistema intentarem col·laborar perquè aquesta gent tinguin millor vida i puguin... Els nens, per exemple, quan arriben d'estudi al cap de mitja horeta, una horeta ja és fosc, d'aquesta manera podran allargar una mica la tarda i fer algun estudi dintre de casa o aprofitar-ho per lectura. Aquest kit a Gàmbia el venen per 130 euros. Nosaltres l'hem aconseguit directament de fàbrica a la Xina i pràcticament per als 60 euros que tu pagaràs ens el porten directament a Gàmbia. La presentació s'ha complementat amb una exposició de fotografies d'aquesta zona de Gàmbia. Unes 25 fotografies amb una miqueta de la vida social, molt poqueta, de la vida que fan a les platges i la vida pesquera. No he volgut tocar el tema de la pobresa ni de lo malament que poden arribar a viure. No he volgut tocar la dignitat d'aquesta gent. Podeu seguir les activitats d'aquesta organització al lloc web fireflies.ong.